L'any 2018, l'AIE institueix el Premi Maria Rius. Aquest premi vol reconèixer la trajectòria de professionals de la il·lustració que destaquin tant per la seva qualitat artística com per la seva producció en llibres infantils, donat que com a llibreters donem molta importància a l'àlbum il·lustrat i a qualsevol il·lustració plantejada perquè els nens s'acostin per primera vegada a la lectura i a la literatura. Pren el nom de Maria Rius en homenatge a la Maria. La Maria reuneix tres coses molt importants a nivell professional. Una, la seva gran qualitat artística. Una altra, la seva tasca pedagògica. La Maria va donar classes i va formar el corpus pedagògic de l'àrea d'il·lustració de l'Escola de la Dona. I finalment va fer una tasca molt important en la dignificació i professionalització de la tasca dels il·lustradors i il·lustradores, com a fundadora i presidenta en 2 ocasions de l'APIC, Associació Professional d'Il·lustradors de Catalunya. El jurat del Premi Maria Rius està format per 6 membres. Un representant de la llibreria l'AIE, que actua com a secretari i no té vot, el guardonat de l'edició anterior i les altres 4 places s'assignen a 4 institucions molt importants en la literatura infantil i juvenil. Donat que és el premi a la trajectòria d'un professional de la il·lustració i no té dotació econòmica, volíem que els professionals de la il·lustració se sentissin seu el premi i molt propi. Per això ens calia comptar amb la inestimable col·laboració de l'APIC, Associació Professional d'Il·lustradors de Catalunya. També ens calia comptar amb els mestres. L'Associació de Mestres Rosa Sensat ens envia un representant. Imprescindible també la presència dels bibliotecaris, representats per BibBotó, un grup de treball pertanyent al Col·legi de Bibliotecaris i Documentalistes de Catalunya. I finalment, no podíem fer res relatiu a la literatura infantil i juvenil sense comptar amb la col·laboració i participació de l'IBICAT. A totes les institucions que formen part del jurat, a tots els seus representants, passats i presents, els hem d'agrair la generositat, estima i afecte amb què desenvolupen la seva tasca professional com a membres del jurat.